i benvinguts a la Confraria de Pescadors de Llançà. Jo soc la Irene, soc biòloga marina i doctora en biodiversitat i tècnica de projectes de Submón, que és una entitat dedicada a l'estudi i conservació del medi marí. Si veniu aquí a la Confraria em trobareu de guia, conjuntament amb en Jordi Fucarà, que és el patró major d'aquí la Confraria de Pescadors. Hola, soc en Jordi, el patró major de la Confraria de Llançà. Si veniu, us explicarem el funcionament de la subhasta, també la particularitat que tenim amb l'escamarlà. Tenim la marca registrada d'escamarlà de Llançà. Us explicarem les seves particularitats i del peix d'aquí del nord del Cap de Creus. L'escamarlà de Llançà és una de les espècies estrella de la confraria. És especialment gustós i té una textura característica. A part d'això, també us explicaré les diferents arts de pesca. Com per exemple, aquí tenim per anar al pop. Això són les nanses, que el fet servir quan el pop és a les roques, i això és un caduc, que ho fem servir quan el pop és a la sorra. A més d'això, el que és l'arrossegament, el palangre i les xarxes. A més de conèixer les arts de pesca, com ens ha explicat en Jordi, i de conèixer el funcionament de la llotja i tota la confraria, també aprendrem en quins projectes de conservació col·labora la Confraria de Pescadors. El que fem és fomentar la col·laboració entre pescadors i científics per tal d'arribar junts a la conservació i protecció d'espècies protegides, com per exemple el dofí mulat. En concret, aquí al Cap de Creus hi ha un projecte que es diu Dofins de Tramuntana, en què els pescadors de Llançà estan aportant informació i moltes dades per conèixer la població de dofins mulars de la zona. Aleshores, en aquesta visita podreu conèixer més secrets d'aquest projecte i d'altres en què col·labora la confraria. Els pescadors d'arrossegament veuen tot sovint dofins mentre estan feinejant. A vegades els segueixen a la xarxa per alimentar-se i d'altres vegades simplement juguen a la proa de l'embarcació. També col·laboren en altres projectes com Pesca Neta, on es promou la recollida de residus marins. Cada dia els pescadors recullen el que han pescat dins les seves xarxes i els aboquen a uns contenidors que són especials per recollir residus marins, perquè després puguin ser reciclats. Durant la visita guiada a la Confraria de Pescadors de Llançà, aprendrem a valorar una feina i un ofici tradicional de la zona en què realment les condicions són molt dures i alhora aprendrem la importància d'un recurs local de quilòmetre zero, a més pescat d'una forma més conscient i que realment té un valor gastronòmic i culinari molt important. I dins la llotja de Llançà veurem com es fa la subhasta del peix i com a cada caixa es va col·locant la seva etiqueta corresponent que marca la traçabilitat del producte, que hem de tenir en compte a l'hora d'anar a comprar el peix. La Confraria de Pescadors de Llançà té molt per explicar de la vida dels pescadors, de la seva feina i de com treballen conjuntament amb científics per la conservació i protecció del medi marí. Us esperem!